Esperant el desenllaç de la Lliga 2022-2023, on el Barça serà campió en un 200%, ja portem unes setmanes amb les típiques notícies de Mercato. Vendes, sessions, Jorge Méndez, Messi... Cada dia apareixen nous rumors que només fan que augmentar l'ansietat del culer que després d'anys al pou sembla que torna a treure el cap. Benvingudes i benvinguts al Corner, un dels pocs podcasts sobre el Barça en català, si no l'únic. Comencem! Esperant guanyar la Lliga aquest cap de setmana al RCDE Stadium contra l'Espanyol, anem a parlar sobre els rumors del Mercato. Tot i això, per mi el més important és el fair play financer. Si no trobem una solució, no es podrà inscriure cap jugador. Es diu que estem en mans de Javier Tebas, president de la Lliga, que és qui té la darrera paraula. Però què creieu que farà Tebas? Entenc que la feina proposada pel club a 3 anys vista és executivament possible, amb sacrificis com el tancament de Barça TV, per exemple, però viable. I la Lliga del Tebas, com diu el gran Sergio González, necessita cracs per tornar a revaloritzar-se? Seria més competitiva amb Messi? Jo crec que sí. Per tant, no crec que Tebas perdi aquesta oportunitat. El club i la Porta se la juguen amb Messi. Una altra desfeta després de marxar fa 2 anys i que finalment no acabi tornant després de tot el que s'està creant, crec que la Porta i la Junta haurien de fer alguna cosa. I no tant per una mala gestió en si, al cap i a la fi, ells estan intentant que Messi torni, però no tenen la darrera paraula amb el tema del fair play. El tema seria tornar a deixar fora del club el millor jugador de la història d'un joc on mai hauria d'haver marxat, no? Però clar, aquí el tema és que ells han decidit apostar per això i si no surt bé, doncs s'hauran de depurar, com es diu, responsabilitats. L'altre tema són els jugadors veterans de la plantilla. Què passarà amb Busquets? Si torna Messi, renovarà? I Jordi Alba? I cal renovar Sergi Roberto? Sincerament, crec que cal una renovació de la plantilla. No podem oblidar el moment en el que es troba el club i la necessitat d'alleugerir la massa salarial connectada directament amb el fair play financer. Per tant, potser caldria tenir algun d'aquests veterans un any més, però no sé si caldria que es quedessin tots, ni que siguin amics de Messi i ell vulgui jugar amb ells. No sé, jo crec que potser podem pujar un lateral dret del filial i que ompli els minuts que Sergi Roberto hauria d'omplir, per exemple. I segurament, tot i la rebaixa del Sergi Roberto, la rebaixa salarial, crec que encara acabaria cobrant menys. Parlant de vendes, llegim o escoltem notícies com que Ansu Fati podria anar traspassat al Wolverhampton per 30 milions més Rubén Neves. Un Rubén Neves que no vol ningú, tampoc Xavi, i que cada estiu Jorge Méndez intenta col·locar a qualsevol equip. No tinc res en contra d'Ansu, de fet tinc la samarreta d'aquesta temporada amb el seu nom i el 10 a l'esquena, però hem de reconèixer que tot i tenir només 20 anys i molt recorregut encara, aquesta temporada, que havia de ser la de la seva reivindicació, no està complint les expectatives. Per tant, jo seria pragmàtic i ho tindria clar. Si arriba una oferta decent per mi són uns 40-50 milions, un llacet, gràcies i adeu. Molt més no crec que ens donguin per un jugador que no juga gairebé gens. Aquestes notícies que es duten a la premsa dels 70 milions i tot això, jo em sembla que això és més, això, notícies de Mercato, que dèiem. Sobre Rafinha, crec que s'està sent una mica injust amb ell. Jo crec que ha tingut uns bons números aquest primer any i sembla que té les millors ofertes, no? I l'interès, no? El vendríeu? A veure, jo sí, però amb un però molt gran. Pensant en com està el club, el tema dels fair play, les inscripcions pendents, per exemple, s'ha d'inscriure el nou contracte de Gavi, tens Araujo per allà també penjat, tens el contracte també nou de Valde, ens calen diners. I per aquest motiu sí que el vendria, però aquí jo veig una segona lectura amb el tema de Rafinha, i és que hem de pensar una cosa. Estem entrant en un cercle, i no virtuós, sinó maligne, que fa que jugadors nous de primer any els vulguem vendre
tot i donar un bon o molt bon rendiment. És a dir, el primer any fas una molt bona temporada, o bona, i tot i així pots patir que el club el vulgui vendre a la primera de canvi. Imagineu que ens passés el mateix amb Christiansen. Una temporada excel·lent i comencem a sentir que podria tenir ofertes de la Premier, que segurament les té, perquè és un jugador que, ha jugat molt bé aquest any, no? Si comencem amb aquest cercle maligne, estarem donant molt mala imatge com a club i els jugadors no voldran venir. Diguéssim que ara el Barça encara té aquesta atracció com a club gran i club històric de que jugadors, tot i que el club doncs, potser no estigui passant el seu millor moment, volen venir al club i volen, diguéssim, estar amb nosaltres, no? Si a Rafinha el convences que no marxi al Chelsea, l'acabes fitxant, comença a jugar d'aquella manera perquè Dembélé és el titular, però acaba jugant bé, acaba fent un bon final de temporada, jo crec que la solució amb Rafinha no és vendre'l, o no seria la solució. No seria la solució. Aquest és el meu però gran, no? Entenc que és una de les solucions, o sigui, si hem de vendre algú, per exemple, jo abans de vendre a Frenkie de Jong vendria a Rafinha, però hem d'estar o hem de vigilar amb això perquè, és el que deia, jugadors de primer any, que normalment el primer any sempre és l'any d'adaptació, costa, i a Rafinha li està costant. A veure, veiem a vegades, no tots els partits que ha fet són rodons, però en general, en línies generals, està tenint molts bons números. I entenc que es vulgui vendre, no? Però vigilem amb això. Vigilem amb això perquè al final no voldrà venir cap jugador, perquè li estaràs venent la moto de no, és que vas a ser titular, seràs el pal de paller i al cap d'un any et vendré perquè vull treure calés perquè n'has calés. No, aquest no crec que sigui la manera. I parlant d'això, avui sentia un vídeo on feien, diguéssim, el paral·lelisme, no? O sigui, s'està parlant, no? El que dèiem de los rumores del mercato, s'està parlant d'uns 80 quilos que el Chelsea o el Newcastle donarien per Rafinha, no? I es deia que Jack Grealish, l'extrem del Manchester City, costa 100 quilos, o el tasarien en 100 quilos si algun equip el volgués comprar. Doncs Jack Grealish té menys gols i menys assistències que el nostre Rafinha. Per tant, si l'hem de vendre, fem-ho bé d'una vegada, no? Si el Grealish aquest val 100 quilos, hòstia, Rafinha com a mínim ha de costar 100, no pot costar 80. Vale? Llavors, si l'hem de liar i hem de fotre aquestes, entre cometes, cagades, fem-les bé, cony, fem-les bé. I per últim parlaré de Ferran Torres. En molts partits tinc la sensació d'estar veient un Griezmann 2.0. O sigui, corre, es baralla, si intenta desmarcar, ho intenta, però no acaba mai de sumar amb l'equip, no? Jo per ell sí que escoltaria ofertes i com a club, com a secretaria tècnica, com a entrenador, com qui fos, li explicaria el per què me'l vull vendre. I ser sincers, el que us deia, és el mateix tema que Rafinha. Aquest nano va venir del City, li va venir el Barça, va dir que sí, es va venir aquí. Si ara te'l vols treure de sobre perquè tindrà una fitxa molt alta i segurament et donaran uns calés per poder amortitzar el que et queda de pagament, no? del que va pagar el Barça pel Manchester City, ara no em surt. Fem-ho i ja està. I que es retrobi com a jugador en un altre equip, però, sisplau, no més Griezmann 2.0, 3.0, 4.0, sisplau, no més. I fins aquí les vendes. Parlant de noves incorporacions, i ara sí anem a lo que mola del mercato, comencem per Déu a la terra, el senyor Lionel Messi. Crec que és una incorporació clau per al futur de l'entitat. Òbviament, a nivell futbolístic no està acabat, tampoc és el Messi de fa 2 anys quan va marxar, però ara amb 35 anys segueix sent el millor jugador del món i entenc que ell vulgui acabar la seva carrera professional en un equip d'alt nivell i a més, en el nostre cas, en l'equip o en el club de la seva vida. I en paral·lel, no, aquí també hi ha una reciprocitat, el club de la seva vida necessita de la seva ajuda per mirar generar ingressos durant els anys de l'èxode a Montjuïc i aquests anys que estarem amb l'estadi una mica mig.
Es parla d'un museu Espai Messi a l'antiga masia al costat del Camp Nou, associar la marca Messi amb el Barça, un documental tipus de Last Dance com el del Michael Jordan. Tot pinta molt bé, com deia abans, però tot depèn un altre cop del senyor Javier Tebas. Ja ho veurem. Ilkay Gundogan, futbolista turc del City, que no renovarà el seu contracte, és un altre dels jugadors que cada setmana apareix com a futurible. A mi m'agrada molt, ja m'agrada Bernardo Silva, però sense calés és impossible. Gundogan vindria sense cap problema, excepte pels dubtes que té sobre la seva inscripció. És una mica el mateix que dèiem abans amb Messi. Veurem si Tebas aprova el pla de finançament, perquè això és el més important. I sobre el davanter es veu que hi ha un dilema, que és entre Vitor Roque o Aubameyang. Vitor Roque és aquest davanter brasiler de 18 anys que juga a la Lliga Brasilera i té molt de talent. Clar, entre un futurible possible bon davanter de 18 anys o un jugador com Aubameyang, que crec que té 34 o 35, home, jo a l'inici ja us he dit que per mi cal renovar la plantilla i si Vitor Roque és l'aposta, fem-la i... Vull dir, si no serà ara, serà d'aquí un any o dos que hauràs de contractar un davanter perquè Lewandowski també en té 33, 34, vull dir, no et duraran tant. I ara sí, anem amb el supertema, que és el recanvi de Busquets, l'etern tema, no? L'etern recanvi. Avui llegia que el desig de Xavi és Zubimendi de la Real Societat, però és molt car i gairebé, per no dir segurament, impossible. També apareixia Guido Rodríguez del Betis en el segon lloc, que es veu que ha paralitzat la seva renovació i que l'any que ve quedaria lliure. Per tant, el Betis podria arribar a vendre aquest estiu a un preu, simbòlic. Llegia que aquest noi, el Guido Rodríguez, va ser suplent a la selecció i gairebé no va tenir gairebé ni minuts. No? Entenc que era el suplent d'Enzo Fernández, crec que està al Chelsea. No ho sé, veurem. I com a tercera posició tenim amb Rabat del Nàpols, no? Jugador que va estar a punt de fitxar al mercat d'hivern. A mi aquests tres m'agraden, òbviament Zubimendi seria, no? El recanvi natural, com Rodri hagués estat si haguéssim tingut una mica de vista quan estava al Villarreal. Però després també han aparegut noms com N'Golo Kanté, Gundogan també, Brozovic de l'Inter, Bernardo Silva i el famós Rubén Neves, l'amic de Jorge Mendes. Dec ser jo que no entenc gaire de futbol, però de tots aquests no sé si són tots el mateix perfil de mig centre com el que necessitem i que hauria de suplir a Busquets. Òbviament no tornarem a tenir ningú igual, però diria que Bernardo Silva, Kanté o Neves no serien un perfil semblant. No sé, aquest tema encara serà llarg, jo crec que encara apareixeran més noms i haurem d'esperar bastant de temps fins que sapiguem quin és la idea de club entorn a Busquets. Ha sigut un interessant exercici, no?, el revisar aquest mercato blaugrana. Doncs això és tot. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, culers, que el futur, esperem, té molt bona pinta. Seny, pit i collons i visca el Barça!